Això és. Fins a deserts àrids. Que pugeu, si teniu força, fins les muntanyes més altes. I si teniu encara moral, vos calbusseu en natros dins dels oceans més profuns. Però vos demanaríem, per favor, que no passéssiu de llarg i que vos quedéssiu ni que fos durant 5 minuts als ponts de Madison County.
si ja no los toca. Avui sí, heu de tocar, però ara no... A què veniu? Perdoneu, Què? Tu què fas? Però això què és, això? Això és un descàstig. Mira! No, sí, ja. ¿Será posible, ja? Lamentable, de veritat, ho sentim molt. Bueno, ho sentim, ho sento jo, perquè és... Què feu un puti? Feu un puti o què? Tutti frutti. Com tenen diners, pues mira,